Sant Cugat té molts barris, molts centres, però si hi ha un que caracteritza la història de Sant Cugat és el barri del centre, en l'època en què Sant Cugat anava des del monestir fins a l'estació de ferrocarrils de la Generalitat. És per aquesta raó que el 2003 un grup de veïns van decidir crear l'associació veïnal Centre Estació per recollir la problemàtica, la idiosincràsia i sobretot per promocionar l'existència d'un dels barris que conformen el casc antic de Sant Cugat. Així, avui a Sant Cugat Parada i Fonda parlarem del barri del Centre Estació. I precisament per parlar de tot el que afecta i que caracteritza aquest barri de Centre Estació, ens acompanyen avui a la meva dreta el Vicent San Francisco i és el president de l'associació veïnal Centre Estació. Correcte. Benvingut. Hola, bona tarda. I el seu vicepresident, el Marc Villoro. Bona tarda. Bona tarda. La primera pregunta obligada és per què sorgeix aquesta associació? Que, o sigui, un grup de veïns s'ajunten, decideixen que aparegui? Bé, l'associació apareix en un moment de canvi del barri. Comença a ser carrers peatonals, comença a haver canvi d'estructures del barri i comencen a sortir certs problemes dintre del barri. Un d'ells, per exemple, és la plaça de l'estació, plaça Lluís Millet, el pas d'autobusos, després també la plaça del Sant Antoni, que volíem canviar el nom per plaça dels Pous, i altres problemes, però jo crec que en Marc, que està més temps a l'associació, ens pot explicar molt millor. Doncs Marc, endavant. Sí, jo crec recordar que va ser cap al 2003 que vam de l'associació amb veïns del barri, perquè teníem la problemàtica de que estaven canviant una mica el barri i hi havia gent que es començava a queixar. Llavors ens vam otorgar la feina a fer i a rebre les queixes dels veïns i transmetre-les a l'Ajuntament, que com que les poden transmetre ells mateixos, sembla que si a l'associació ens fan una miqueta més de cas, no molt, però ens fan una miqueta més de cas. Aleshores, la problemàtica primera i grossa que no hem resolt encara va ser el pas dels autobusos per la plaça Lluís Millet. Ens vam barallar molt amb el senyor Recoder, alcalde, i van fer moltes accions de reivindicació, però la veritat és que no hem aconseguit treure'ls. Aquesta és una de les frustracions que tenim. Parlem del fet que l'autobús passi per sobre de la plaça Lluís. Per sobre de la plaça Lluís. No passar pel túnel ni res. La senyora Mercè Conesa, quan va prendre l'alcaldia, també es vam reunir amb ella, sabia molt de la problemàtica, ha ofert unes quantes solucions, però la veritat no s'han posat mai a terme i estem com estàvem. A part d'aquest gra que tenim encara a sobre, després sí que hem fet moltes coses. Hem dirigit les queixes a l'Ajuntament, els hem apoyat, ens ha fet cas, hem fet propostes de la part peatonal i van instal·lar també les pilones, ara ja les han deixat de posar. O sigui, hem estat a sobre de l'Ajuntament, ajudant-lo i reclamant-li també a vegades coses que algunes ha pogut fer i les altres no ha pogut fer. I així estem després de 15 anys en la mateixa lluita. Entenc. Què caracteritza aquesta associació? És a dir, o més aviat, què caracteritza el barri? Perquè té unes peculiaritats específiques com a barri. És un barri que té una certa història, de fet, correcte, és potser el segon o tercer barri més antic del centre, i que engloba doncs, el que seria fins l'estació de ferrocarrils, no? Que era l'antiga frontera de l'antic Sant Cugat, abans que els anys 90 comencés a expandir-se més enllà de la via del tren. Quines són les característiques d'aquest barri? Aquest barri realment està canviant molt, i ha canviat molt amb els últims anys. O sigui, era un barri principalment creat pel carrer Valldorets, on hi havia diverses masies, cases amb pous, al final de Sant Cugat i el lloc per on tothom passava per anar cap a Valldorets. S'ha convertit en una zona peatonal, una zona on ha vingut molta gent nova a viure i també pisos que s'han convertit en pisos patera en alguns moments,
i és un barri que està amb molt de canvi, però jo crec que és un dels barris amb nucli realment de Sant Cugat. O sigui, quan algú parla de Sant Cugat o pensa Sant Cugat, a part del monestir, doncs pensa en l'estació, pensa en la plaça Barcelona, pensa en l'antic ajuntament, que són les parts més característiques del Sant Cugat antic o del Sant Cugat entranyable que tenim. I tot això és el que porta el 2003 a crear aquesta associació, com dèiem, no? Uh-huh. La funció és reivindicativa, és festiva, és promocional o tot junt al mateix temps? Tot junt. Sí, nosaltres estem a l'Ajuntament, estem en contacte permanent amb l'Ajuntament, estem dintre de les qüestions d'informació de l'Ajuntament, amb el Consell de Barri, que representa el Marc Villero. Estem també amb tota la qüestió participativa i a la vegada vam creure que la cultura és important i no només podem ser una associació reivindicativa, sinó que hem d'aportar més coses. Uh-huh. Aportar més coses des del moment que nosaltres doncs, participem activament des del minut de l'associació amb la Festa Major. Tenim un sopar, que aquest any farem els 15 anys del sopar, que ve molta gent, fem un acte de hip-hop, fèiem actes per nens dintre del que és la Festa Major. I després vam decidir que, home, que hem de fer que la cultura s'apropi més a la gent, hem d'obrir-nos més, hem comptat amb l'ajuda de Dolors Renau, que és una persona que té un taller literari, que ens ajuda molt, i amb ella doncs, hem pogut fer presentacions de llibres, presentacions de tallers de literatura, hem fet també molts més actes, hem fet també un taller sobre les dones i la defensa de les dones. Vull dir, som una associació que volem estar integrats dintre del barri i a més ara, per exemple, estem portant altres projectes. L'any passat vam fer un projecte amb el Tino, un fotògraf d'aquí del barri que és tothom coneix, i vam fer un projecte amb l'Ajuntament amb unes fotografies seves expulsades, i llavors la gent amb un taller literari que vam fer sobre aquestes fotografies, tothom va escriure uns petits contes, unes petites històries, i això vam aconseguir exposar-ho a la plaça Barcelona durant un mes. És una forma d'ajuntar el barri, de que la gent es doni compte d'on viu, i vam veure molta gent que tenia, o sigui, amb l'espai, els seus sentiments estan allà, o sigui, algunes fotografies que veien, els textos que escrivien, moltes coses són de records, de retornar. Vol dir que és un barri viu. Hi ha cohesió com a barri? Sentiment de barri? Hi ha sentiment de barri, però a la vegada també hi ha molta gent que no és del barri o que comença a estar nova i es nota encara aquesta frontera i aquesta divisió. I si deien que la frontera per un cantó és l'estació de ferrocarrils, l'altra frontera doncs on arribaria? No sé, arriba als quatre cantons. Quatre cantons. Fins i puja per la carretera Rubí fins a Lluís Companys. Aquest és el nostre acte d'actuació i la veritat és que les nostres reclamacions a l'Ajuntament més ara últimament estan molt centrades en la zona peatonal. La zona peatonal ha anat molt bé, és veritat, però comporta alguns que altres problemes que ara esperem que ja resolguin, perquè havia un desmadre absolut, aparcaven tots els cotxes a l'hora que volien, entraven, sortien, les bicicletes amunt i avall a tota velocitat, i ara suposo que amb la nova reglamentació que han fet de la zona peatonal, això s'apagarà una mica, i en el de les bicicletes no és resoluble. No és perquè tindria que haver-hi un policia municipal a cada cantonada. Quina problemàtica hi ha amb les bicicletes? Sí, no són totes, perquè la veritat no són totes, però clar, com que passa tanta gent al carrer, sempre hi ha uns rolls, i alguns veïns de sempre, com que ja ens coneixen, es queixen, escolta, això de les bicicletes, tal i qual, i diuen, bueno, mira, han començat pels cotxes, suposo que ara ja això quedarà molt diluït, suposo que després vindrà el de les bicicletes. Però hem estat molt centrats ara, en aquests moments, en la zona peatonal. Creu que ja veu que s'hauria d'ampliar la zona peatonal? Des del meu punt de vista, crec que sí. Des del meu punt de vista. Després, clar, hi ha els interessos dels comerciants, els veïns,
als pàrquings, a les escoles, perquè també tenim escoles allà. I és intentar conjugar els interessos de tots una mica i que tots ens respectem. Si això ho podem lograr, que és difícil, doncs perfecte. De moment, el primer pas donat per l'Ajuntament, que jo crec que serà molt positiu, és lo dels cotxes. Entre les pilones, quan l'Ajuntament decideixi posar en marxa el control telemàtic, crec que és, i es portarà els primers disgustos als uns quants, entre ells jo també, que ens enviaran alguna nota de multa, però jo crec que aquest s'estarà resolt. T'ho dic perquè jo conec, sempre ho he explicat als companys, el centre de Vic funciona ja fa molt temps. Molt temps. I estan encantadíssims. Estan encantadíssims. I sempre he explicat la mateixa anècdota. Jo vaig anar amb una furgoneta perquè tenien que arreglar un harmònium i entro a la zona peatonal, no hi havia ningú, hi havia els cartells com aquí a Sant Cugat, jo no em vaig donar compte, entro, pom, i descarrego i l'industrial em diu: "En tens que donar el matrícula, que jo la tinc que enviar a l'Ajuntament si no rebràs una multa." La veritat és que els carrers estaven nets de cotxes, exceptuant l'horari comercial, que els camions tenen que carregar i descarregar, això ja ho entenem. Però la més, molt bé. Ara el que queda per quadrar és entre la llibertat dels veïns i els pàrquings i l'utilització dels seus vehicles i la llibertat dels veïns de poder passejar. Això és una dicotomia que encara no està resolta, hi ha molts problemes encara. Pensem en la gent gran que té els fills fora, que venen un dia a veure, els camions no tenen la matrícula encara registrada, o una persona que vingui per una qüestió determinada. Parlem del tema de les zones verdes i de la zona peatonal, sí. L'entrada a la zona peatonal. Clar, la qüestió telemàtica és, si tu ets veí, tens un cotxe registrat, que és el teu, però què passa el dia que tu, per exemple, tinguis el teu cotxe espaiat, tinguis un cotxe de concessionari o del taller, com ho pots fer per poder entrar a casa teva o per poder utilitzar el teu pàrquing? Com pots fer-ho perquè un tècnic que vingui a arreglar-te qualsevol cosa a casa pugui entrar? Això és una qüestió que encara s'ha d'acabar de solucionar amb l'Ajuntament. Hem tingut converses amb ells, amb la senyora Cristina Paraire, però bueno, aviam si s'agilitza d'alguna forma i s'arregla. Molt bé. Una altra característica és que en aquest barri, que com dèiem, delimitat entre l'estació, quatre cantons, la zona que la carretera Rubí, i entenc que ara hem arribat allà, sí, per no arribar fins a... És on es concentra bona part del comerç de Sant Cugat. De fet, és el que subministra aquesta part comercial a barris com l'Eixample, que no tenen aquest teixit comercial i de més. Funciona el comerç en aquesta zona? Hi ha una problemàtica amb el comerç? Cal donar més suport al comerç? El comerç hi ha que donar-li suport. És la vida del poble, jo ho entenc així. L'altra qüestió és els lloguers, però bé, això ja cada industrial... Estan molt disparats, no? Sí, estan molt disparats, però això ja és el mercat i és el mercat que ho regula. Passa moltíssima gent. Sol que seure un dia al Bar Catalunya, a qualsevol hora, i veuràs que arriba un tren i una riada de gent, una altra riada de gent, o se'n va gent. O sigui, hi ha molt pas de vianants. I si es pot apujar el comerç, estupendo. I contra més comerç propi, i quan dic propi vull dir de zona zero, sigui millor, per nosaltres encantadíssim. Nosaltres no hem tingut, pràcticament no hem tingut mai problemes amb el comerç. Pràcticament no n'hem tingut mai, perquè si alguna vegada hem tingut algun taller de motos o algun taller de cotxes, pues, s'ha solucionat. Nosaltres l'únic que fem és transmetre la problemàtica que ens donen els nostres veïns. Escolta, Marc, mira, és que fan molt soroll, o és que hi ha moltes estones aparcats els cotxes. I nosaltres ho transmetem a l'Ajuntament, nosaltres no podem fer, som uns mers transmissors de les problemàtiques del barri, no som res més, ni solucionem problemes, perquè el problema es té que solucionar l'Ajuntament, que per això l'Ajuntament. El problema és la rotació de comerços que hi ha, que es veu molts comerços que tanquen, obren, i sabem que darrere de tot això hi ha drames familiars, hi ha drames de gent que ha invertit els seus diners en un comerç, en una manera de viure, i potser no es pot, per
per mil qüestions, potser lloguers elevats, no són comerços que tenien que ser els que tenien que estar en aquesta zona, i això realment és un drama que a mi em dol, aquesta rotació. Hi ha una forta rotació de comerços, el dit que s'obre un comerç, dura uns mesos i es tanca. Sí. Creieu que lògicament afecta el preu del lloguer? També. La manca de promoció comercial també, per part de les institucions? És a dir, hi ha un bon, diguem, tendència des de l'Ajuntament a promocionar el comerç local? És que manca un pla comercial? No ens hem ficat amb això, no ho sé. No ens hem ficat, però quan jo veig que cada dos per tres s'estan fent actes pel comerç. Mm. No fa pocs dies hem disfrutat d'una nit nocturna, de la nit d'art, dels descomptes. Vull dir, jo penso que potser els que podríem parlar són els del comerç mateixos, mm-hmm. però des de fora sembla que sí que ho vagin promocionant, no? A mi no voldrien més i més intens, i, però clar, nosaltres no podem juzgar. Mm-hmm. Nosaltres només podem apoyar en el que puguem. Una altra de les característiques d'aquest barri és que té com microbarris a dins, m'explico, té places molt peculiars. Una és la recentment remodelada, dic en pocs anys, plaça de Can Quitèria, on hi ha Can Quitèria, que aviat podrà ser doncs, un museu del teixit de Catalunya, i on se celebren sistemàticament actes i coses. Una altra és, molt més antiga, la plaça de Barcelona, a la qual dic especial carinyo perquè hi vaig deixar allà i vaig viure molts dels anys. Per tant, hi ha com petits microclimes a dins d'aquest gran barri, no? En aquest sentit, és fàcil coordinar tot això? Sí, i a més és bo, perquè hi ha una diversitat i passes uns carrers i és un altre món, uh-huh. i això dona molta riquesa. Nosaltres intentem fer els nostres actes a tots els llocs. Hem fet actes a la plaça Barcelona, hem fet també carxofades a Can Quitèria, amb alguns problemes amb veïns, etc., pel soroll, igual que a la plaça Barcelona, però bueno, hem de ser tots generosos i un dia a les 12 del matí pues, tampoc ja ha de ser tan problemàtic, no? Però sí que volem estar presents a tots aquests barris i a totes aquestes zones, perquè formen part del mateix barri, encara que siguin diferents. De fet, una cosa que va caracteritzar sempre la plaça Barcelona és que sempre hi ha hagut activitats. Sí, algunes, inclús els veïns també estan cansats, però és que és tan maca que sí. S'ha d'aprofitar. I també hi ha molts veïns de la plaça Barcelona que demanen aquestes activitats. Vull dir, i tot, la queixa va ser en l'època en què la plaça va quedar una miqueta parada abans de l'última remodelació pròpia. Sí. Aleshores, què mancaria en aquest barri? És a dir, veiem que hi ha comerç, que hi ha activitat, que hi ha permanència, o sigui, sensació de permanència, de pertinença, perdó, en el barri. Què li mancaria? Quines coses creieu que li mancarien en aquest barri? Un era el tema del peatonal, que hauríem de solucionar-ho. Un altre tema que hem de solucionar del barri és lo dels cotxes i lo de la plaça Lluís Millet. Això és inqüestionable, que s'ha de solucionar. No pot ser que passin els cotxes i passin els autobusos per allà, perquè un dia tindrem un accident greu. Jo sé que des de l'Ajuntament s'està mirant o estan tractant, però és una reivindicació que és urgent a fer. És urgent i eterna. Sí. I eterna. Des que es va obrir el túnel. Sí. Us ha explicat el motiu de per què no passen pel túnel? Seguretat? No ho sabem, perquè ens han dit, tenim un seguit de respostes tan ampli que a vegades ens perdem. I ens hem barallat seriós, no hem barallat, aviam, hem protestat i hem fet reivindicació molt, molt fortes, molt intenses. Ara ja no les fem tan intenses perquè també potser ja ens hem acostumat que passin i bueno, esperem que no passi res. Però la veritat que li van comentar a la senyora Conesa, vine un dia amb nosaltres al Bar Catalunya i prenem un cafè, o fem un vermut, o fem un tallar, el que vulguis, i veuràs la quantitat que passa, traspassa, i llavors passa un autobús i hi ha crios per allà al mig, i ens fa estar amb angoixa. I ella ho coneixia, però estan on han trobat la solució, i nosaltres continuem reivindicant a cada lloc on anem que els autobusos tindrien que passar. Nosaltres proposem que hem fet diverses ofertes, però no els hi ha semblat gairebé cap, perquè si no ja estarien fetes, no? D'això no ho dubto. Però no tenim que tentar molt a la sort. És que vés a l'hora que vulguis, i si és un dissabte o un diumenge, aquella plaça,
aquella plaça de Lluís Millet està ple de gent, entre, que han posat totes les taules dels bars i tot allò, a més fa un goig estupendo veure tanta gent allà, que dius, hosti, això és un poble, això és vida, clar. Això tal. Però clar, i després pum, passa un autobús, brum. I trenca una miqueta això. I trenca, i és perillós. Sí, perquè a més el carril bus està a la mateixa alçada. Sí, sí, està, que resta, per tant... I a més, com que tot és peatonal, no penses. Exacte, no tens una visualització de que allò sigui un carril de cotxes, com seria doncs una vorera normal i corrent. Sí, sí, sí. Per tant, això és una problemàtica, i hauríem de passar doncs, pel túnel que ja es va fer. Que es va fer per això. Precisament per evitar la passada de cotxes a través de la plaça, sí, sí, de la plaça Lluís Millet. I les fotos i tal, doncs apareixen aquesta històrica plaça de Lluís Millet que no té res a veure amb la plaça actual. Exacte. I una altra de les coses que necessitem al barri urgentment és un centre cultural. Tenim la Casa de Cultura, tenim el Xalet Negre, però estan molt allunyats. I estan a altres barris. Clar. Estan a altres barris. Al nostre barri és que no tenim res. Per exemple, en broma parlàvem que hem de demanar a l'Ajuntament que expropi el Viena, que el tancaran, perquè realment és el centre cultural del barri. És on ens reunim totes les associacions del barri, perquè ens manca això. Cert. I és un barri on fas una parada i surt un artista, surt un pintor, et surt un escriptor, et surt gent que fa coses. Clar, perquè el que teniu més a prop és l'Ateneu, però ja és l'Eixample. Ja, sí, però, i a més és l'Ateneu. O sigui, és res a veure, no és una zona la d'altitats. On nosaltres podem estar. Hem demanat, i una de les reivindicacions que teníem també, que l'antic ajuntament es convertís en un hotel d'entitats, en un lloc on puguem anar tots a fer els nostres actes. I com està aquesta reivindicació? Paradíssima. Històrica. Històrica. Problemes d'un ascensor, problemes de... És una cosa que va sortir amb els pressupostos participatius, vam arribar fins al final, una altra cosa, bueno, un dia parlarem dels pressupostos participatius i com es fan, que hem deixat de participar, perquè no... Hem deixat de participar perquè considereu que no... Perquè considerem que no... No són participatius. No són participatius, perquè a més et fan arribar, et fan després de moltes voltes, arribes al final, et aproven el projecte i et diuen... és que tècnicament ara no podem fer-ho. Home, doncs no em deixis. Sí, no perdem el temps fins aquí. És curiós perquè hi ha moltes associacions que han vingut a aquest programa i altres que volen venir que agafen el tema de processos participatius perquè no estan d'acord amb el sistema que s'utilitza. No, en absolut. És a dir, de participatius no tenen absolutament res. No. Està, diguem, escollit abans d'arribar. Sí. Val? Per suposo. O per la raó que sigui, doncs mira, la decisió popular a posteriori no s'agafa. Exacte. No, però és que ens diguin ja d'entrada, escolta, aquest projecte que vosaltres voleu presentar... No funcionarà. No funcionarà. Ja no el podem presentar per qüestions tècniques, per altres qüestions, però que no ens facin perdre el temps. Cert. Cert. De totes maneres, jo que tinc tractes a l'Ajuntament, entre cometes, amb el Consell de Barri, el Consell de Ciutat, vull dir, també necessiten un rodatge per aquestes coses. També necessiten un rodatge, perquè, ja ho ha dit el Vicenç, nosaltres vam participar molt activament en la primera convocatòria dels pressupostos participatius, molt, i vam deixar hores. I ens vam trobar amb això, que sí, però que no pot ser perquè falta un ascensor. Bueno, però el Consell de Ciutat ja existia el mandat anterior, sí, el rodatge ja fa temps que està. Ja, però jo crec que aniran polint totes aquestes coses, ho crec i ho espero. Perquè és important que la gent pugui dir, hòstia, doncs jo voldríem fer això, i que se pugui expressar. El que passa que llavors la quadratura és el que tenen que arreglar. Però bueno, estem acabant la legislatura ja. És molt més optimista bueno, que jo. La no, és que... estan acabant, però bueno, continuarà. El que diuen algunes legislatures és que no? Si no ho poleix el govern actual, ja ho farà d'aquí un any el govern proper. Sí. Val. Aleshores, una altra de les coses és, clar, diem, falta aquest centre cultural, no? Sí. Clar, la pregunta una miqueta d'advocat del diable, que en Quitèria hagués sigut millor destinar-lo a entitat cultural, a centre cultural? Jo et faig la pregunta al revés, o sigui, un museu a Can Quitèria té sentit? És que... Si no és el museu de les matemàtiques, que va ser la gran broma de la legislatura anterior, doncs clar, sí, potser s'haurien de reivindicar això, no? No ho sé. Clar, exacte. És un museu dedicat exclusivament al fet de la, bueno, del teixit. Del teixit. Sí, però tenim la Casa Aimat. O fem la Casa Aimat al revés, o fem... Però estem repartint moltes coses per molts llocs fent el mateix. Sí. I en canvi, Can Quitèria, a més, és molt cèntric. Sí. És una masia rehabilitada, preciosa, enorme i molt cèntrica, just enmig. Al centre del barri. Del barri. Podria ser perfectament. Per tant, seria perfectament com a... Sí, sí. Nosaltres hem reivindicat l'antic ajuntament, sí, perquè és que també entenem que l'antic ajuntament està totalment infraaprofitat, a part de fer les reunions de barri i alguna... Bueno, associació, o una associació d'empreses, que tampoc sé per què estan allà, però estan allà,
no entenc quin sí, servei fa. Sí, perquè és la seu de Wise People. I sí, sempre... però no sé per què són la seu d'aquestes sí. empreses. I perquè en canvi ignoro... no és el lloc on es puguin reunir associacions i entitats. Sabeu que per ser Wise People o altres coses no necessita ascensor, però bueno, no ho sé. Sí, també sembla que les associacions de veïns sí que necessiten ascensor, no, aleshores? Sí. És una miqueta curiós. No deu haver voluntat política de fer un local per a les associacions al barri. Jo ho considero així, perquè mira, tot el que hem anat proposant, el Can Quitèria, abans de començar les obres ja vam proposar-ho, vam batallar-ho. A l'Ajuntament, antic Ajuntament, també. Què més han fet? Que clar, no s'ha parlat de, cas... de manca de llocs. No, no, se, no sempre no, no, han no. vingut, però mai han sigut... parlem sol el nom de l'associació, sí, sí, sí. Per l'associació no ha sigut mai adient. Mm-hmm. Això ho considera l'Ajuntament. Quan està Correus també, van dir, no, Correus, també. Us posarem un local allà. Tampoc. No arriba. No sé, sempre hi ha hagut altres coses que... Ens... Nosaltres som una associació que estem fent a l'any uns 15 actes. Déu-n'hi-do. Més o menys. O sigui, un mensual l'estem fent, i a vegades dos. Estem col·laborant amb moltes coses amb l'Ajuntament, amb les jornades de solidaritat, amb jornades dels refugiats. O sigui, ostres... és que no tenim un lloc per posar el nostre arxiu, és que és molt trist. Bueno, sí, el tenim, a la casa, a la casa sí, de tenim, cultura. A la casa de cultura un armariet mm-hmm. on ja no hi caben les coses. Però ja és una miqueta irònic que perquè l'associació Centre Estació tingui un lloc ha d'anar a un altre barri, sí. però per tant, clar, estàs reconeixent que el teu barri no té les infraestructures necessàries perquè et cal una seu a un altre barri, no que a més fa part d'un districte diferent. Sí, sí, sí. Un districte centre est, un districte centre oest. Nosaltres la setmana que ve farem la nostra reunió anual amb els socis, la fem a la Casa de Cultura, clar. perquè no tenim on reunir-nos d'una forma oficial, o sigui, no farem una reunió al Viena, ja, ja, no, dos mesos ja no la farem, però... I és privat, o sigui, que exacte, no és el lloc. No és el lloc. No és el lloc adient per fer una reunió, o sigui, una junta de... general de l'associació de veïns. Sí, és curiós perquè moltes vegades sí, hi ha hagut reunions d'aquest tipus a Viena, a molta fulla. Ui. Sí, sí. Ha convertit una miqueta la zona oficiosa. De... Sí, sí, en fem, eh? Totalment. En fem. Com és la relació amb la resta d'associacions de veïns? Com les del centre o les de Sant Cugat? Fins a comptar les de districtes. Amb els districtes tenim una relació, però és escassa. O sigui, sí, ens enviem coses, ens parlem, però no hi ha un treball de totes les associacions de veïns. Cada un estem treballant a la nostra guerra. I la relació amb el Consell de Barri? Bueno, amb el Consell de Barri? Oest? Sí, jo hi vaig a quasi tots, no diré que tots, però quasi tots. I sempre ens trobem els mateixos, hi ha poca participació, aquesta és la llàstima. Yeah. És la llàstima, però és endèmic, i això, és endèmic. Hi ha més representants dels partits polítics que representants d'entitats, que també són una entitat del barri, els partits polítics, que ja està bé, però trobem a faltar... I és que n'hi ha moltes, perquè un dia vam fer un llistat de les entitats que hi ha al barri i era bastant extensa, eh? Mm-hmm. Però sempre ens trobem els mateixos. No hi ha... I no hi ha manera d'incentivar-ho, o no en sabem prou, ja m'hi poso jo també, perquè si no dono idees també és culpa meva. Mm-hmm. No en sabem prou perquè vingui més gent d'entitats, inclús gent del barri, particularment, que vingués a posar els seus problemes. La intenció és bona, és el mateix que he dit abans, la intenció és bona, però no acabem de, o almenys en aquest barri, no acabem d'agafar el to i que participi més gent, i pues, sempre estem a la Unió Ciclista, nosaltres, i dos o tres més. També creieu que el problema és que dels cinc districtes que hi ha, Mirassol, La Floresta, Les Planes, Centre Est i Centre Oest, és el més petit? I a més, és el més petit amb una diferència descomunal cap a Centre Est. Si Centre Est és el més gran de tots els districtes, ocupen la meitat de Sant Cugat, literalment. Mm. Va des del que seria Volpelleres fins a Collserola, sí. per tant, ocupa zones completament distintes sí. a necessitats característiques i de més, i en canvi Centre Oest està limitat al Centre Estació i, si no m'equivoco, i també al Parc Central, sí. i punt. Però el Parc Central, trobar que en Mates és Mirassol. És Mirassol. Per tant, que hi ha com una distribució que s'ha fet tan artificial o tan curiosa entre Centre Oest, molt petit, i Centre Est, enorme i descomunal, les reunions del Centre Est, del que són reunions del Consell de Barri, ja les taules són immenses de representants, i amb més que no pas veïns,
És bona part del problema, també? Jo crec que no, perquè, aunque siguem la zona més reduïda de població, penso que som la primera. Sí, perquè hi ha molta població. Hi ha molta població. Jo penso que no tenim suficient, dic en general, ganes de participar en algú. No sé, la Floresta. Són veïns quasi individuals, diria jo, perquè viuen... Doncs aquells tenen el seu problema i les posen i van i el defenen i vinga, i si no ens ajuntarem amb els quatre veïns al costat. Aquí no passa això. Aquí el màxim que et diuen, si et veuen pel carrer, com, ah, tu ets de l'associació, escolta que tinc aquest problema, que ara allà hi ha uns que estan fumant uns porros i tal. Però, bueno, doncs vine amb nosaltres, nosaltres t'acompanyem a l'Ajuntament, et recolzem i ho exposem. Ah, no, parleu vosaltres. Jo penso que deu ser un d'aquests problemes, perquè quan vam tindre un problema bastant greu, que va ser a l'Avinguda Catalunya, com era allò, aquell local que hi havia? El Bohemia? No, el karaoke, com es deia allò? Sí, la Bohemia. La Bohemia. La Bohemia. Allà aquells veïns, nosaltres els vam, si no ho vam fer 30 reunions amb el cap de la policia, amb el regidor corresponent, amb els bombers, amb... Ells van vindre sempre tots, insistint, van passar 7 o 8 anys, però no van afluixar, i després quan es va donar la solució, doncs a alguns els va agradar, als altres no, però la veritat és que es va acabar amb aquell problema, però nosaltres vam estar-hi perquè teníem el recolzament dels veïns, que venien, i això és el que jo trobo a faltar amb els alguns problemes que hi ha al barri, i que t'ho diuen, però quan els dius, va, anem, ah, no, jo no vinc. Lo curiós, perquè en aquest cas parlem de que la Bohèmia no estava en aquest barri. No, està però... Està just a l'altre barri. Sí, però... Però la gent no fa diferències, clar. No. O sigui, no, però Taulet no és una frontera, no és el Barri. Saps el que passa? Que no els hi feien gaire cas. Clar, vale, en l'altre barri. Exacte. I... És igual, vull dir, si tenim que fer-ho, ho farem, però el que necessitem és recolzament. Les fronteres tampoc és una qüestió tan exacta. No és un mur de Berlí que et va... No vius aquí, escolta. No els hi feien gaire cas, i bueno, nosaltres si ens recolzen els veïns anem, i anirem a estar allà on faci falta, inclús ara, si ens hem de trobar el Vicenç i jo parlant amb el regidor corresponent de l'Ajuntament per un tema que no tenim ni recolzament, què fem tu i jo aquí? La nostra feina moltes vegades és d'acompanyament als veïns. O sigui, els veïns a vegades trobant sols, no saben on anar, ens contacten, i el que nosaltres fem és acompanyar-los als jocs. Han tingut un problema també de seguretat a la plaça dels Pous, o sí, per allà, bueno, hem anat nosaltres a parlar amb el regidor, amb la policia, però també amb els veïns. O sigui, no som nosaltres qui fem. Escolta, vosaltres que teniu aquest problema, vosaltres que coneixeu el problema, veniu, facilitem l'entrevista, quedem, anem com a associació, perquè sempre és més fort que no un veí sol, i fem un grup i anem tots. Són el necessari pont amb l'administració que correcte, tot veí necessita. Sí. Correcte. Perquè una persona sola no fa res, un grup en fa molt. Exacte, però tampoc som els protagonistes com a associació. Sou el pont. Som el pont. La connexió. És el que volem ser. Molt bé, la connexió, molt bé. Estem acabant el programa. Què us agradaria de cara al futur que avancés en el barri? És a dir, si haguéssiu de fer la Carta als Reis, un és un centre cultural, centre claríssim, ho deixem aquí. Però la primera és que treguin els autobusos de Lluís Millet. Vale. Aquesta és la carta. Primer els autobusos que el centre cultural. Perquè si no tenim el Viena, doncs ja anirem al Catalunya. Lloc també paradigmàtic. I paradigmàtic, i esperem que no caigui. Això també. I esperem que no caigui. Una cosa que demanem és que Catalunya continuï existint. Sí. I tal com està, I tal com està. Sí, sense cap mà de pintura ni res. Tal com està. Exacte. La Carta als Reis és els autobusos que... Un dels motius perquè va néixer l'associació va ser el pas dels autobusos per Lluís Millet. Aquesta és la Carta dels Reis de cada any, i els Reis encara no ens han fet cas. No desesperem, continuarem amb la lluita. Continuant la lluita, no vull dir continuarem la reivindicació, però aquesta és la principal. I l'altra, doncs, jo penso que hi ha llocs que podríem fer un centre cultural per totes les entitats, no per nosaltres, per totes, és que n'hi ha moltes. Si agafem la llista, jo a vegades ho veig, tanta gent som al barri, i som els ciclistes, jo, i bueno, això, l'associació i algú més. I també el que volem fer, estem ara en un projecte, que és la recuperació de memòria històrica del barri. Molt important. Que és molt important, hi ha molta memòria històrica. És un projecte que comencem ara fa poc temps a engegar. És un projecte
que ve també d'altra gent, que d'altres experiències a Barcelona, que s'han fet aquestes coses, com a la Verneda o altres barris, i és una cosa que volem fer ja, i que l'Ajuntament també ens recolzi una mica més, que no amb la petita subvenció que ens donen de festa major, sinó una cosa important i potent. Hi ha moltíssima història. Estem parlant que la plaça Barcelona va aparèixer fins al segle XIX. Sí. Famós Viena, que estem anomenant, va ser durant un temps molt curt a la Guerra Civil seu de la Fiació Republicana. Exacte. Per tant, hi ha una sèrie d'història important darrere d'aquest barri que cal recuperar. I jo crec que cal recuperar-ho. Molt bé, doncs serveix aquest programa com a reivindicació perquè ens ajudin a recuperar la història d'aquest motiu d'aquest barri. Marc, Vicenç, moltes gràcies. Primer per la feina que feu, per un gran barri, que a més particularment jo me l'estimo molt perquè és el meu barri, i sobretot per el temps que li dediqueu a ajudar els veïns i a fer aquesta connexió necessària entre el veí i l'Ajuntament. I moltes gràcies, i us emplaço d'aquí un temps a tornar a venir a parlar un altre cop del Perfecte. Barri, per veure si hem pogut avançar, aconseguir que el tubus passi per sota i tenir algun centre cultural que ens pugui ajudar, i sobretot la recuperació de la memòria històrica, que és bàsica en aquest barri. Moltíssimes gràcies, Marc, moltíssimes gràcies, Vicenç. Moltes gràcies a vosaltres. A vosaltres. I a tots vostès, com veuen, el barri del Centre Estació. Un barri amb moltíssima història, història que cal recuperar. Un barri amb una idiosincràsia en cadascuna de les seves places. I si em permeten, doncs faré una miqueta de tirar cap a casa, sobretot la plaça Barcelona, el lloc doncs, on sabia de vostès va néixer i va viure molts anys de la seva vida. Un barri que porta molts records i, sobretot, un barri que té moltes ganes de fer canvis. I en aquests canvis col·laboren sempre amb aquest necessari pont de contacte amb les administracions, l'Associació Veïnal de Centre Estació. Moltes gràcies i els espero a una propera edició de Sant Cugat, Parada i Fonda.